Benvingut. Oh, no. Recudí. Llampec! Diu, diu. Toc, toc. Toc, toc. Rif, l'acudit va així. Jo dic toc, toc, i tu dius qui és, i després jo dic una cosa graciosa. Sí, però Flat, ja sé que ets tu qui truca. Imagina't que no em coneixes. Sóc un desconegut. Ai, toc, toc. Em sap greu, però ma mare diu que no obri a desconeguts. Marxi, o truco a la policia. Que no, que sóc en Flat. Flat, que t'has deixat les claus del cau? Que no, que és un acudit. Flat, perdre les claus del cau no és cap broma. Tornem a intentar. Toc, toc. Endavant, passa, Flat. Ara anirem a fer una còpia de les claus, però aquestes no les perdis, eh? Saps què? Apa, siau, passo de tot. No m'estranya que estigui de mal humor. Quina ràbia que fa perdre les claus. Ai...